Ràdio Vilablareig presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El Clínic utilitza una tècnica pionera al món per operar en 3D que redueix riscos i el temps de l'operació. Tècnica pionera al món per operar amb tecnologia 3D a l'Hospital Clínic de Barcelona. L'equip de cirurgia gastrointestinal ha fet 14 operacions utilitzant la laparoscòpia en 3D amb èxit. Es tracta d'una tècnica revolucionària en alta definició que aporta més precisió al cirurgià, minimitza els riscos i redueix considerablement la durada de la intervenció. La laparoscòpia és un tipus de cirurgia poc invasiva en què per orificis petits s'introdueixen al cos instruments que permeten al cirurgià operar veient l'òrgan a través d'una pantalla. La novetat és ara que, amb l'ajuda d'unes ulleres, el cirurgià pot veure l'òrgan a través de la pantalla en tres dimensions. D'aquesta manera, veu millor la profunditat del cos i pot operar sense haver d'anar movent constantment la càmera. Precisament, com que el cirurgià pot apreciar més les dimensions i el teixit dels òrgans, una intervenció amb laparoscòpia que en 2D es fa en 5 hores, amb el 3D es pot fer amb la meitat del temps. Aquesta tècnica s'utilitza al Clínic des del passat 15 de desembre. L'objectiu, però, és generalitzar-lo i que estigui al mercat el 2013 perquè la puguin utilitzar altres centres. En aquesta línia, el director general del Clínic, Josep Maria Piqué, ha afirmat que l'hospital vol ser el centre de formació d'aquesta nova tècnica per als professionals. De moment, en té l'exclusivitat.